Al matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Després de 7 anys apartada del món de la música, Mònica Naranjo va tornar als escenaris carregada d'energia i amb un nou disc, Taràntula. Amb això no en va tenir prou, va decidir fer un repàs dels èxits de la seva carrera acompanyada d'una orquestra simfònica. El resultat es materialitza a Adagio, un disc i DVD que ens presenta avui al matí de Catalunya Ràdio i que sona així de bé. Mònica Naranjo, molt bon dia. Bon dia. No t'hi has posat per poc, eh? Sí, ha sigut tota una aventura, eh? Per fer això s'ha de tenir molt bona veu, punt número 1. Moltes gràcies. I després molta valentia, també. Mucha cara dura. Tinc la cara molt dura. No s'han queixat els de l'orquestra simfònica que t'acompanyen de gira per dir va i el disc justament el grava amb la de Mèxic? Home, saps què va passar? Perquè Taràntula, el concert, ja ho van gravar a Espanya, a Madrid. Llavors, Adagio era el moment de tornar a Mèxic amb un treball tan especial. No? Mèxic és molt important per tu, eh? Mèxic em va donar la primera oportunitat. Jo vaig néixer allà com a artista. A més, és una... Bueno, vas néixer a Figueres. Sí, tant, però artísticament vaig néixer allà. Però a Mèxic ja et van adorar des del minut 1. Sí, va ser molt maco. A més, és una dualitat d'efectes molt forta, no? A vegades ho passo molt malament, perquè quan estic aquí m'agradaria estar allà, perquè allà també tinc família. I quan estic allà, doncs, em vols fa molta falta aquí, no? I justament amb aquests tocs d'orquestra de fons has fet que variï substancialment els ritmes de les teves cançons, o no? La direcció musical ha estat a càrrec de Pepe Herrero. Amb Pepe Herrero tenim una història molt maca, perquè quan jo hi vaig parlar amb el director artístic, Adagio, li vaig dir, mira, saps què? Jo prefereixo tornar al món clàssic. M'agradaria molt tornar a treballar en partitures, no? Perquè, o sigui, ho he fet des que era petita. I em va dir, ok, no et preocupis, jo m'encarrego de tot. I en Pepe el va descobrir per MySpace. Carai, també això ha vingut acompanyat d'un canvi de look, no? És a dir, d'un no canvi. Estic més tranquil·la. D'un no canvi de look, això t'anava a dir. Això vas dir. Que ja no cal pintar-te el cabell mig d'un color i mig d'un altre. No, aquestes coses es fan quan tens 18 anys. No, estic més tranquil·la. Amb els 35 porto el cabell del meu color. Home, el meu color avui és blanc. Què dius ara? Sí, jo soc blanca des de fa molts anys. Ah, sí? T'has de tenir ara? Aquest color és el castany natural. Jo he sigut castanya tota la meva vida. Més d'un demanarà amb què t'ho fas, perquè, escolta, l'aspecte és esplèndid, eh? Home, hi ha bons tints. Tu has estat 7 anys apartada. Vas dir que no volies justament cap imposició d'una discogràfica per dir, vostè ha de publicar un disc ara i, per tant, no fer les coses exactament com tu les vols. Creus que la indústria deixa suficient marge a algú com perquè pugui triar com fas tu, o ets una autèntica privilegiada? Ser lliure porta conseqüències. O sigui, porta també una inestabilitat. És millor, a vegades, signar un contracte amb una discogràfica per 5 treballs i saps que tens un treball durant molts anys, no? Perquè, no sé, 5 treballs, potser són 10 anys que pots estar treballant amb una multinacional, en el meu cas, no? Amb Sony, sí. Amb Sony. I tenir cada 16 mesos un diner, uns diners, no? Una seguretat. El que faig jo no és això. Jo estic una mica venuda, no? Si la meva llibertat consta en preparar els treballs, ho pago jo, sencer. I després ve Sony, se'l queda... I funciona. I el que passi. Aquesta dona té gats, gossos per avorrir i un nano que està... Vaja, té 17 anys i tu en tens 35. Sí. És a dir, que pràcticament ha anat pujant en paral·lel amb la teva carrera, eh? Que algú diu, no, això no es pot fer. Sí, es pot fer. Tenir una carrera així no es pot fer si un es dedica a la maternitat, eh? Sí, sí, es fa. Sí, a més, és el més maco. Com ho has fet? Mira, com tothom... En sacrifici, tothom. És que totes les mares avui en dia treballem i... Treballem dintre i treballem fora, no? També els pares, no? M'explicava justament això, eh? Jo tinc molta sort. Escolta'm, i això de 6 gats i 7 gossos, o 7 gossos i 6 gats, hi ha qui diu que no en vol tenir perquè justament fa molta paneta quan se'n mor un. Sí, sí, fa molta.
Però saps què passa? Que jo prefereixo patir, però ben estimant. Mm-hmm. Sí, a mi tant se me'n fot. Aquesta gent que diu, no, és que jo no quiero animales perquè no quiero sufrir. Pues yo quiero sufrir y quiero vivir y porque finalmente es lo que me voy a llevar. Aquesta rebel·lia davant de la vida i davant de la mort, aquest jugar-se-la a cada pas, aquest avui em poso el cabell taronja o avui canto amb una orquestra filarmònica, com és el cas, és el que segurament també serveix per definir a la Mònica Naranjo, nascuda a Figueres, triomfadora a Mèxic, també a casa nostra amb una legió de fans molt significativa que avui ens presenta aquest salt mortal, aquest adagio. Com va ser, només una pregunta per acabar, però com va ser el moment de dir, d'acord, estic per fer adagio, necessitarem una orquestra filarmònica, però hi ha un moment que te'ls trobes davant, diguéssim, que són no sé quants, i que tot allò s'ha d'organitzar, has d'anar pel món amb 20 o 25 persones. Me'n recordo els primers assajos amb ells. Jo vaig, quan estaven ja arribant al mig del que era l'espectacle, sí, vaig començar a plorar. O sigui, me'n vaig anar de l'escenari i venia el meu director artístic. Què et passa, jo? Això és molt maco, això és molt maco. Sí, sí, va ser molt maco. És que amb edat jo només tinc bons recordos. O sigui, tinc, no sé, m'estava portant moltes coses maques. Mm-hmm. I de veritat que cada vegada que em pujo a un escenari i tinc el contacte, i tinc el públic, a un metre, dos, tres, o sigui, el tinc acostat, no? Mm-hmm. Això és el que més omple un artista, un intèrpret. Mònica, t'agraïm moltíssim que ens hagis visitat. Valorem moltíssim aquesta feina i la gosadia de fer-la. I t'esperem una altra estona. Una abraçada. Una per tu. Una pausa i el domèstics. Catalunya Ràdio et desitja bones festes. Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. Bon Nadal.